Sí, és molt cert que potser nosaltres no ho veurem, perquè ja serem morts i enterrats. També és cert que els que vinguen després de nosaltres veuran que els reis de la terra o els qui governen les nacions s'agenollaran davant Catalunya. Perquè estem persuadits que temps a venir, si les coses no canvien i van pel camí que van, dels catalans se'ls dirà els compatriotes de la veritat. I tots els estrangers ens miraran com si miressin la sang de la veritat. I quan donaran la mà a un germà nostre, ultra el respecte i l'admiració que li tindran, els semblarà que toquen la veritat amb les mans. I com que n'hi haurà molts que es posaran a plorar d'alegria, els catalans els hauran d'eixugar els ulls amb el mocador. I ésser català equivaldrà a tenir les despeses pagades a tot arreu allà on un en vagi. Perquè bastarà i sobrarà que sigui català perquè la gent el tingui a casa seva o li pagui la fonda, que és el millor obsequi que se'ls pot fer als catalans quan anem pel món. I comptat i debatut, valdrà més ésser català que milionari. I com que les aparences enganyen, encara que sigui més ignorant que un ase, quan els estrangers veuran un català, es pensaran que és un savi que porta la veritat a la mà. I això farà que quan Catalunya es vegi reina i senyora del món, serà tanta la nostra fama i l'admiració que se'ns tindrà tot arreu, que hi haurà molts catalans que per modèstia no gosaran dir el que ho són i es faran passar per estrangers.